Quin cotxe de merda, És ben bé. O sigui, tu ets del Barça? Pensava. Jo sóc del Girona! Quin numeràs, Àlex? Qui juga amb equip a ser Bertinet? Els primos. No, no! Aquest d'estadis no hi havia jugat aquí, crec, Vaig. Uah, no m'agrada aquest, perquè hi ha masses merdes al terra. No el conec, aquest. Escolta, per què juguen els altres aquí? Sí. Perquè sí que és... God bless. Què dius? Hòstia. Oh, Àlex, jugada! Jugada! Oh! Jugada mestra! Hòstia puta. Jugada mestra! Ei, ets bo? Què vol dir l'ets bo, aquesta? Mira, jugada mestra! És que tu, clar, hem xocat, tu m'has parat i m'has deixat... Perfecte per rematar. Ui! Arriba a funcionar això, nano. Gol. Hòstia, que dolents que són, Pau. No. Ei! Oh, Marçal! Molt bé, molt bé. Ah, bueno, ha fet un golete. Molt bé, ja està. Ens rendim, ara. L'han parat? No ho he vist. Se m'ha mogut la càmera. No, però dic el toquecito que t'he donat jo. Ah, va. Ha sigut toquecito d'advertència. El meu xut ha anat en porta o no? Com aquest que li volia... no. Puto. Yo me lo guiso, yo me lo como i en Martí que l'intenta robar. Jo també, tots l'he vist intent robar. Mira, deixant els dos primos endarrere i aquestes dues rates que és el que sou. Hòstia puta. Què ha passat? Han rendit. Oh, que bona. Ha sigut aquesta. Va dins, Jo... Hòstia puta, sí que va dins. I la roba... Ah, no. Sí que l'ha robat, sí. Quasi la cardo robant. Mira, fixeu-vos-hi bé. Quasi va... Ah, no. Home, quasi. Però apenas em pregunto Molt Àlex lleig, de això que merda, l'he com a fet abans, sempre... És que mira com gira al costat de la pilota tot el puto rato. No, i ens carden un golaç. De res que l'he parat, Molt bona. Gràcies, Marçal. Fes alguna cosa, Martí, collons. Estic cansat de cardar-ho tot jo. Bona feina. Aquesta l'he tret jo i no m'ha comptat. Mira en tomat. Oh, Marçal, a porta buida. No, estava a porta buida, tenia un sud normal a davant. De res, o sigui, si no hagués sigut pel meu centre, no hagués sigut. Ha sigut bona, ja. Tot s'ha de dir. Àlex, tio. Vaya tragasso, tu. No s'ha vist. No sé, Àlex, si va cap al nostre camp, no sé si considera que... No, però era passe. Però... Ui, això és un passe. Uau, jugada mestra que hem jugat. Molt bona. Per què no hi havia ningú a rematar? Que l'ha descardat una pedrada. Deixa-la, Àlex, deixa-la. Sempre fot igual, Li dius, deixa-la, i la toca. Home, és que no l'has dit prou fort. Martí, has de fer com els VTCs, ho has d'enviar 15 minuts abans. Mira, però... Mira quina jugada i en Marçal me la toca. Ja s'ha trobat, De fet, te l'estan tocant sempre perquè la pilota és teva. A partir d'aquí... Teva. És que a mi em fa mandra anar a jugar darrere la pilota perquè l'Àlex només juga ell. Mira com me l'endut. Mira que bé que ho he fet. Estiguis dolent l'altre Pau, tio, què ha fet? Molt dolent, Hauria d'haver tret. MVP! Ja, Busson. Com no? Com no, Àlex, no t'ho diguem perquè sí, això, Àlex. M'ho diu altre. What are you gonna do? Stab me? Says the man that got stabbed? Que malament. Martí! Perdó, ha sigut culpa meva. Martí? De què, Martí? Ui! Martí! No! És l'Àlex cada vegada. No! Àlex, para ja d'anar darrere la pilota, fes voltes. Va, Àlex, corre una mica, fes unes voltes al camp, et declares... Fes voltes. Digue, fes voltes. Oh, estava aquí. Ui, tal. Oh, no! De res, El que té la... Una Marçal. Ah, això no, saps per què ho he fet?
Ho has vist o no perquè ho he fet? L'he distret i després ja no l'ha parat. I ara vaig jo i mira què faig. Tu, l'Àlex de merda, tio. Oita! No! Què passa amb mi, Martí? Que em deixis córrer amb la pilota, tu normal. Estava jo fent la meva jugada i l'Àlex allà. O sigui, no, amb la pilota de l'Àlex. Amb la pilota, Martí? D'aquí l'ha portat de casa, la pilota. Quasi marca un canvi. Tio, me cago en Déu, para de prendre-ho tot. Que intento agafar la nitro, veig l'Àlex que em xuta, em roba la nitro, passa Qui ha d'allà... portat la nitro de casa seu? Qui ha portat la nitro? Oh, merda. No! Tu, que Tirem enrere. queden 15 segons, sisplau. Va! Centro! Àlex, centro! Hòstia puta, i anar-me mirant a 1 quilòmetre esperant que no siguessin subnormals, tio. Has vist? Tio, collons, Has vist? mira. És que t'ho juro, Està un puto lladre, Martí. Però si me la robaves tu, que t'he dit centro, i tu sí, ara te la centro. I volies fer el gol tu mateix. Està un puto lladre. I si hagués xutat bé... Va! Oh! No! I vaig estafa, era gol, això, Oita, ara ja no sóc abusón, ara ejecutor. Ja directament has passat. Has pujat de categoria. Mira, guanyarem per penalti. Que aquests que juguen amb consola, clar. Juguem a casa, nois! Oh! Vale, vas tu, Àlex, vas tu, Àlex, vas tu, Oh, gol! Hòstia puta. De res, o sigui, ho he dit, com que ho he dit jo, el gol és meu. És veritat, Vale. Però què han fet aquests dos subnormals de l'altra banda? Ho has vist o no? Que anaven fent torts per Que allà vagin, que vagin fent. Per què veig l'esquileta de l'Àlex de darrere meu, em sento el seu a la nuca? Perquè estàs a prop de la pilota. És que, o sigui, estic amb la pilota i veig que de cop se m'acosta el name tag de l'Àlex. I veig xamanístic i el veig aquí darrere i ai, oita, com ara. Ara, Marçal, gol! Gràcies, Martí. De res, Si t'he fet l'assist jo i no m'ha comptat així. No, Però Martí ho he m'ha fet dit. jo, l'he dit. Marçal, gol, ho he dit jo. Mira. Tot calculat. Va? Ara m'has fotut aquí, jo la volia rematar. No! Està fent Centro! control. I el centre ja és gol. Sí que és gol. centre. Sí que és gol! Joder, equipo! Àlex, Sí, prou no de he picar tocat, contra no mi. he tocat bola. És que anava amb la càmera de la... Qui se l'ha emportat? Qui se l'ha emportat? Jo se l'ha emportat, jo se l'ha emportat. Jo se l'ha emportat. Què diu aquest? Què? Jo se l'ha emportat. No es parla així? No. No se n'ha anat un... Home, és que després del Masterful Display of Skill que els he fet, què collons havien de fer? Va, Àlex! Has vist, Marçal? Ha anat molt ràpid a no sé on aquest, Veia Guarro! No em faries tan ràpid. S'ha agafat tots els turbes per la banda. No havies ni cardat punts? Perquè això també no... Tu, que aquest, un senyor amb un jeep ens acaba de fer un gol. Ens acaba de fer un Guarro, I és l'únic que no és un bot, o sigui, acaba d'entrar Tiger aquí. Aquest de l'Àlex ens fa perdre tots els partits. Seran uns 3 minuts ja. Apa, té. Get wrecked. Martí, pot fer alguna cosa? De puta vida. L'he salvada, no m'has vist. Mira, mira. I l'has deixat a puto de... Ens estan guanyant els pots. O sigui, Sí. És culpa de l'Àlex, que ha xocat contra mi. t'ha anat 5-0, Entren dos bots. Remuntada. Oh, Hòstia puta. Tu! Perquè aquest no es pas un bot, no es pas un bot. Bueno, sí, collons, com que ho ha triat fer això. Veia Guarro, tipus que ens estan xafant el cap. Però que ens han fet 3 gols amb què? En 10 segons? Sí, Qui era? perquè estàvem a 2,55. Tu, ens fotem tots dins la porteria? Tu, que aquest no. No, un altre no,
De res. Sort que havíem cardat 5 putos gols. Sort que havien cardat 5 putos gols, Perquè... Ei, un altre que ens el carda. Tu, que aquesta està molt guanyada, aquesta partida. Tu, què ha Que és passat? un tio amb 2 vots, Ens està xafant. Marçal, ens posem de porters, vale? Això no pot ser, És un tio amb 2 vots? Juguem a mantenir el resultat, Ara ja... Hòstia puta, no. Àlex! No, ja està. Bueno, ja Sí, està. no està, no Està a està. la nostra àrea, Ui, està. perdona. Ara, això és gol nostre. No, però la Origi. traurà. Oh, merda. Com a mínim l'Àlex li ha d'ensenyar lo que era un peine. És això, Àlex, tu vés explotar el tio que en sap. És que en saben el bot i en Taiga. Els bots en sap. Vaya pixada! Vaya res! Sí! Àlex, si no me l'haguessis intentat robar, puta rata, hagués fet gol jo. Mira. És carrer davant. Hòstia puta. Perquè Marçal, hi ha hagut un rebotito aquí que quasi bé la carta que hagués sigut gol acrobàtic. Tu, que s'han unit, Poca broma, Ai, que no es meva! Ui! Gràcies. Àlex de merda, no va mai a les primeres, Cuidó? Tiger, què ha passat? Què ha passat, Tiger? Què ha passat? Tu, que porto 4 putos assists de merda i els dos ja portem un hat-trick. No l'hauries explotat Hat-trick també, cada un. només per pixar-t'hi la boca. Deixessis de robar gols, Àlex. Ah, no, perquè ara ja no hi ha bots, mira. Ja, per això estem guanyant. Amigo. Per això estem guanyant. Feia la remuntada i li han pres els companys d'equip bons. Oh! L'Àlex m'ha xutat, No, Martí, estàs corrent davant meu. Ui, que... Sí que som molt dolents, sí que som molt dolents. Boig. Ja ha marxat. Ha marxat. Merda, he tornat els vots! No! No! Martí! Ja la deia dins, jo. Uf. Home, tu i tots. I tots els catalans. Que carres, i que acabem de fer un gol al I m'hi acabo de pixar la boca d'en Tiger, nano. Mira. Mira, Un toquecito suave. Apa, primo. Ah, s'han rendit. S'han rendit, primos. Puta, demonio de la velocidad. Demonio de la velocidad. Ángel Abusó. Guardián. Abusón. Per variar l'Àlex a Mussón o... Demonio de la virilidad. Tens jugant al Hi camp havia del Sant Godzilla? Julià o què passa? Hi havia Bottino? Salimos. Vamos al contraatac. Fora d'aquí. No sé ni què dir. De la jugada. Mira, que part el Terminator. Veus el Terminator? El veus? Fora d'aquí. No! Què he fet? Quedar-te parat. Ja ho sé, perquè he partat quasi freno a la vegada. Ui. Això no va així, Marçal, els cotxes. Marçal, condueix així. No, que quasi freno no, que quasi marxa enrere. Com els cotxes. Vosaltres no, ja vam tenir aquesta conversa. Àlex, què polles estàs fent? És que... Sobretot contra tu. Colla, per què l'he fet allò? Tu t'estàs tocant els collons davant de la porteria, que la volies entrar amb el llapal o què passa? És que... Hòstia puta. Quina música que sent. Ping, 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 ping. El meu... Ai, va saltant. Va. Martí, vés a rematar, ja. Mira quin centro. Oh, Martí, t'he dit que aneixes a rematar. Ui! Àlex. Hi havia l'Àlex a rematar. Vaya jugada. Vaya jugada! Àlex! No, sí! Però Marçal, que te l'he donat. Jugada mestra, mira, m'ha comptat d'assistència. T'he tret el defensa, mira. M'ha Ha comptat fet un zoom. d'assistència. Hòstia, sí que l'has tret, sí? Vai, hòstia, que has cardat, nano. M'ha comptat d'assistència. Oita. Martí, Perdó. Merda. què collons hem fet, Martí? Merda! Estava postrejat. Oh, merda. Oh, Marçal. Uf. No preocuparse, esperando. chavales, pues hay confianza. Hemos salido de fiesta y le ayudé en su mudanza. De re! De De res, que així re! l'he fet jo. Què collons has d'haver fet tu, marcado por jo.
He cardat el sigui, pumba! Qui va? Sí, però ara Qui t'ha va? anat de molt poc. Qui m'ha xutat? Oh! M'ha xutat vosaltres? No. A mi m'ha xutat Sunigiri. No! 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 Golàs, Ha fet golàs i m'ha xutat a mi. Jo crec que em venia a explotar, perquè aquest sempre és el que Perquè l'exploto sí, jo. perquè- L'ha vingut a xutar. Marçal, l'has fet tu. Xupon, és que xupon. Uau, Àlex, com pot ser que et tinguin tan calat? No puc. No puta que va. Gol, I tot i això guanyem, Bueno, això vam guanyar. Bé, no empatem, i per mi empatar és una victòria. Perquè em pensava que no volien. Pumba! Ara nano! Ara nano! I no hi va. Ara nano! Molt bona. Ara suposo que em toca a mi ara fer la nois. No, perquè jo no toco primer. Bueno, falta-la. Gràcies, Sí, Àlex. perdona. No, ui, perdona, o sigui, ets cara de la santa hòstia. Ui, perdona. T'explota tot dient del teu equip. Sí. Diu, ja farem papers, diu. Això està... Ai, No, Ravi! Ai, no! ui, qui he xutat? Gràcies, gràcies. M'has quedat dins de puta jo, Tom. He fet gol! Gol mestre! Que cardes! Golaç meu! Hòstia puta! Golaç meu! M'ha comptat a mi. Mira, Home, però és que ja és el que volia. Ah, vale. Uau! Volies fer això, Marçal? Hombre, és que no has vist el moviment que he fet? O sigui, I com si no us hagués heu pogut fer-ho, sincronitzat? per què collons hagués fet aquesta tomesada? Gol en pròpia. Va, que no toqui terra. Va, doncs. Va, qui ve? Àlex! Va, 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 va! Que és una possibilitat real! Va! Ui! Era, Ui! Que ja s'està... que no, que ens ho vist la Que no toqui carn. terra! Que no d'aquí terra! Ui! Ai. M'han quedat... No sé si t'he tocat. Va, Marçal. Ui, tot. Gol! És que... Allà, quan se'n sap, se'n sap. Va, entreta. I és gol. Salvada èpica, Tu, que això eren els tontos d'abans, Com ens tornin a guanyar, Martí, em cago el teu pit. Vale. No, és que la bimba ha tornat. Opa! Opa! No! Puta! Què collons has cardat aquí? Collons, l'he intentat tirar cap a fora i m'ha quedat allà mateix. De res. O sigui, us està mirant de lluny i gràcies que us està No mirant de estic lluny. fent res. Bona, bona, bona! Això va gol. Me l'ha picat. Filla puta. Què ha passat aquí? Burro! Penses que me la colaràs a mi? Oh, Àlex, gol, gol! Va, Àlex! Sí! No, m'han xutat. T'han No. xutat els de l'altre equip, tio. N'hi ha un que està defensant per nosaltres. Doncs ja està. Marçal, n'hi ha un que està defensant És el per que he explotat nosaltres. abans. Uf, Uf, què ha Marçal, passat ets un aquí? violent. Ets un violent. Mira on m'han enviat. Vaya esquetis. És que t'han enviat a la grada. Pues quasi bé. Fora el camp. He sortit volant. Àlex, dijo el partido. Ja està. Ja està. Un caduny, era això, no? Ja, se les donaven de pros i estan rebent aquí justícia divina. Aquesta final del món de Rocky. Devia de tocar per tocar-lo. Barret! No, barret o pixada. Ui! Bona mare. Ja està. Ai. No! De res, equipo! Ui, tu. És que Àlex, no cal que ho diguis, ja et deixo aquest turbo, tranquil, Si no l'haguessin tocat, feia gol. O encara que l'hagin tocat, tu. I mal. Oh. Què ha sigut? Jo, que no toqui terra! Oita, doncs. Tal fet, Tu, jo ja me n'he cansat, ja vull deixar l'alto, això.